tot el que us presentaré ara és d'un projecte de recerca que vam fer aquí al parc, que es diu el projecte Transfer, i molt del material que tractarem, el Daniel Montagut, el coautor d'aquesta ponència, està treballant en la seva tesi doctoral, és material que està dintre de la tesi doctoral. Llavors, com a introducció us volia fer un recordatori del que vaig explicar fa 3 anys, també pels que qui no hi era fa 3 anys a la xerrada. Una mica tot l'origen d'aquest projecte o aquest interès de les aigües subterrànies, nosaltres al nostre grup hem treballat amb rius i estanys tradicionalment a muntanya i al Parc Nacional des de fa bastants anys. Llavors, en aquest projecte, això va ser un projecte anterior que vam fer en què vam mesurar isòtops de l'aigua. I aquesta gràfica, el que tenim aquí són dos tipus de línia. Això és l'aigua de precipitació atmosfèrica, això és estiu, la pluja i la neu, per entendre'ns, que veieu que fa aquest cicle tan marcat. Això és el deuteri de l'aigua, un isòtop de l'aigua. D'acord? I aquestes línies més aplanades d'aquí corresponen a 2 rius a la zona del Planell d'Aigüestortes, el riu de Sant Nicolau, el Planell d'Aigüestortes i el barranc de Contraix, que tenen una senyal, com veieu, molt més aplanada. Clar, això ens va sorprendre en el seu moment, perquè en aquests sistemes de muntanya, que reaccionen tan ràpidament la hidrologia a la pluja, són conques, en principi, granítiques, molt impermeables, el que haguéssim esperat és que a l'aigua del riu seguís molt el que és la precipitació, d'acord? Que trobéssim un patró més semblant en això. I, en canvi, és molt diferent. Quina és l'explicació d'això? Doncs el que podem calcular d'aquí i el que veiem és que aquesta aigua que circula pel riu no és l'aigua que està plovent en aquell moment o no és l'aigua del desglaç d'aquell moment. És una aigua més antiga. A partir d'aquestes dades es pot calcular, fer una estima de l'edat de l'aigua, del temps que porta l'aigua a la conca, i ens surt que aquesta aigua, l'aigua que circula pel riu, té una antiguitat entre 8 mesos i 1 any. Llavors, quan hi ha un episodi de pluja que veiem sortir molta aigua, en realitat aquella aigua que surt no és la que està plovent en aquell moment, és una aigua anterior que, evidentment, la hipòtesi més versemblant és que és aigua que és subterrània. La conca, en realitat, té un compartiment subterrani que reté aquella aigua que està plovent i la reté durant 1 any en promig, i és la que circula. A l'haver una pluja, el que està sortint, el que està fent la pluja és activar aquesta aigua subterrània que surt i és la que circula en aquell moment. Llavors, clar, això ens va canviar una mica l'esquema mental que teníem, i llavors de veure una xarxa hidrogràfica, això és la conca de Contraix, l'estany de Contraix i la conca, que és on hem treballat en aquest projecte, on us presentaré els resultats, venen d'aquesta zona del parc. Doncs la concepció de veure la xarxa hidrogràfica com una cosa en 2 dimensions, que l'aigua que circula només per superfície, doncs l'hem de canviar. En realitat és un sistema en 3 dimensions i en el que hem d'incloure el que s'ha anomenat últimament la zona crítica. La zona crítica és una mica una extensió, per entendre'ns, de lo que és la biosfera i que inclou també aquesta part subterrània que és activa, perquè en aquesta zona hi ha aqüífers, hi ha aigua dintre del terra i de la roca, a profunditat, hi ha aigua també als sòls, de manera que en realitat la xarxa hidrològica que veiem des de superfície no és més que una expressió d'aquesta gran xarxa subterrània també. A les zones on el freàtic, on la taula d'aigua arriba en superfície, veiem l'estany o veiem el riu, però per sota hi ha tota una massa d'aigua, un flux d'aigua, des de dalt cap a baix en les conques, que va per via subterrània, en el que pot haver activitat biològica, hi ha activitat química segur també, fisicoquímica, també activitat biològica, i això que passa sota el terra té una expressió en els rius i els estanys. D'aquí la idea d'estudiar aquesta part subterrània
per veure quina influència real té sobre les aigües superficials, sobre els ecosistemes en definitiva. Clar, la primera cosa per estudiar l'aigua subterrània era arribar a l'aigua subterrània, i el que vam fer són pous per poder mostrellar aquesta aigua. Distingim dos tipus d'aigua, la subterrània però menys profunda, la que està a la zona, al sòl, la zona que està saturada d'aigua. Allà tenim un aqüífer bastant superficial, en aquest cas foradàvem pous de 90 centímetres, una zona mollerosa, un prat humit al cap de la Ribereta de Contraix, que es pot fer manualment. Llavors s'instal·len aquests pous on podem arribar a l'aigua i agafar mostres. Però després hi ha una aigua més profunda, els aqüífers més profunds de l'estany, hi ha la roca, que aquesta és més difícil d'accedir. Per això, clar, aquesta, la primera cosa que vam haver de fer és trobar-la, utilitzant mitjans geofísics, sistemes geofísics. Bàsicament, això és, la metodologia és una tomografia de resistivitat elèctrica. El que fan els geofísics és un grup de la Universitat de Barcelona que ens va ajudar en aquesta tasca. Fiquen un cable de 250 metres de llarg en diferents electrodes clavats al terra. L'aparell que veieu abans emet unes senyals elèctriques que també és capaç de mesurar i el software, al final, el que obté són uns mapes, uns talls del terreny que mesuren la resistivitat elèctrica o la conductivitat, la inversa, del terreny. Com més resistivitat o com menys resistivitat, més conductivitat, vol dir que hi ha aigua, hi ha més aigua al terreny. Llavors, el que vam fer va ser obtenir aquests mapes on ens estan mostrant on hi ha un nivell freàtic, on hi ha aigua a sota del terreny. L'escala són uns 70 metres en total. Vam veure que hi havia, aquí en aquesta zona al cap de la Ribereta, un aqüífer principal més profund, entre 20 i 25 metres a la superfície, però també tot això és un sistema bastant complex. També hi havia unes bosses, uns aqüífers a menys fondària, entre 10 i 20 metres, més amunt unes bosses d'aigua. Aquí el mapa també ens mostra les fractures del terreny per on es pot carregar aquest aqüífer, per on pot entrar l'aigua. Llavors, en base a aquests mapes que vam obtenir, vam foradar els pous. Clar, aquests pous, ja us podeu imaginar, no és tan fàcil. Vam fer diferents zones de la conca, vam fer la prospecció aquesta geofísica i, de fet, al final, on vam foradar, vam fer pous en aquesta zona d'aquí, al cap de la Ribereta. Això és tota la conca de Contraix, al cap de la Ribereta, aquesta zona més avall, i una zona que no surt aquí, hi ha el Prat d'Aiguadaci a la base de la conca. I llavors, el que us deia, clar, evidentment això ja a mà ni vela no es pot fer, impossible foradar, vam haver de portar material pesant, maquinària per foradar, i vam poder fer uns pous, un de 17 metres de fondària, on vam trobar l'aigua, una de 10 metres i una de 2 metres, més o menys. I finalment, a part de mostrejar aquesta aigua subterrània, ens interessava mostrejar amb alta freqüència el riu, veure els canvis químics que es produïen al riu, però no amb un mostratge d'anar cada 15 dies al riu, com fèiem amb el monitoratge normal, sinó instal·lant instruments. Això és un mostrejador automàtic que pot agafar de manera automàtica un cert nombre de mostres. Llavors, el sistema que instal·làvem al riu era aquest, de diversos mostrejadors que estan programats perquè en el moment en què l'aigua circula, en què hi ha una pluja, hi ha una crescuda al riu, podem mostrejar amb molta freqüència i observar com canvia la química del riu durant aquesta crescuda. Això és l'aspecte final que tenia tot el muntatge, perquè teníem un mostrejador per mostrejar aquest tub va directe al riu, un altre que agafava mostres d'un pou d'aquests poc profunds a la vora del riu i un altre que agafava la pluja que estava caient, de manera de tenir caracteritzats tots els elements.
I fins aquí el que us havia explicat l'anterior presentació, que era més aviat una declaració d'intencions del que anàvem a fer. Avui el que explicaré són els resultats o alguns dels resultats principals del que ha estat aquest projecte. Llavors, bé, això és un mapa, de nou, la conca de Contraix, i aquí hi ha tots els punts de mostratge que vam establir que vam posar a la conca. Per una banda, a dos llocs, aquests mostrejadors automàtics que us deia, per enregistrar aquests episodis, i després tota una cosa més extensiva d'agafar aigües de diferents tipus, des d'aigua de l'estany o dels estanys fins a l'aigua subterrània, evidentment, dels pous i també d'algunes fonts. A la zona més alta no era possible, tècnicament no es podia foradar, no havia garanties de trobar cap aqüífer, i llavors una altra opció per mostrejar o tenir idea de com és l'aigua subterrània allà era buscar fonts, buscar surgències i mostrejar-les, que són aquestes que hi ha aquí. Llavors, en fi, la idea era agafar molts tipus d'aigua que hi ha a la conca. I això per què? Per què un mostrejador d'alta freqüència i per què mostregem tots aquests tipus d'aigua? El que anàvem darrere era de capturar episodis com aquest. Això aquí el que tenim representat és la pluja, en un punt donat, on teníem el mostrejador, i el cabal, aquesta crescuda durant o responent a l'episodi de pluja. Per això, de fet, el cabal real, mesurat cada 10 minuts, seria aquest, amb més detall. Aquesta línia el que representa són les mostres que agafàvem en aquell mostrejador automàtic, que evidentment té una limitació, cada 10 minuts impossible agafar una mostra, però intentàvem agafar mostres representatives de tot el que era aquest episodi. I amb quina idea? Clar, la idea és que, com us he dit abans, amb un episodi de crescuda, el que tenim és que l'aigua de pluja està activant aquesta circulació d'aigua subterrània. A l'entrar aquestes diferents aigües subterrànies, aigua de la pluja, evidentment, també part d'ella, cada tipus de pluja té una tipologia química, una caracterització química diferent. I llavors, al barrejar-se aquestes diferents fonts d'aigua en el riu, és el que produeix aquests canvis químics que us deia abans, i a partir d'aquests canvis químics podem extreure informació per veure què està passant, quins són els compartiments que estan donant aigua al riu i com funciona. I això ho fem, una primera manera d'analitzar això és aplicant un model que se'n diu de end-member mixing, de precursors d'aigua, diguéssim, una barreja de precursors d'aigua. El que pressuposa el model, el que assumeix el model, és que l'aigua del riu en cada moment és una barreja d'aquests diferents contribucions, dels diferents tipus d'aigua que hem mesurat, d'acord? I llavors podem explicar la química de l'aigua en cada moment com una barreja de diferents proporcions d'aquests elements. En l'anàlisi el que fem, aquesta gràfica sumaritza tots els resultats i una mica també el que és el model. Aquí tenim totes les mostres del riu, d'acord? Això serien dos soluts. Si posem aquest tipus de gràfica, d'acord, de dos soluts diferents, ara és indiferent quins són, a una mostra d'aigua, la representem en aquest mapa. El model de barreja el que ens diu és que podem explicar tots aquests punts, la química d'aquest riu, com una barreja de 3 punts, o 3 end-members, 3 precursors, d'acord, que quan ho dibuixes a la gràfica envolten el núvol de punts que tens, d'acord? De manera que un punt que caigués aquí tindria un 100% d'aquest end-member, d'acord? I un punt que estigui just al mig dels 3 té un terç de cada un d'ells, no? De manera que podem calcular, a partir d'identificant aquests end-members,
aquests precursors, podem calcular quin percentatge hi ha en cada moment d'aquest end-member en l'aigua del riu. Llavors, el primer que necessitem per poder definir aquests end-members, aquests precursors, és veure quins soluts dels que mesurem a l'aigua, a cada mostra que agafàvem fèiem un espectre gran, uns 17 soluts que analitzàvem, però no tots serveixen. Hem de determinar primer quins tenen un comportament conservatiu. Això vol dir quins són els que no varien més que per barreja. Si hi ha altres processos que fan canviar aquestes concentracions, llavors ens emmascaren la barreja. Compostos de nitrogen que poden ser incorporats per les plantes i desapareixen per processos biològics no ens serveixen perquè no són conservatius, no varien només per la barreja. Llavors, el que vam... Això es fa per els mètodes estadístics, els que vam identificar 4 soluts que serveixen, són traçadors d'aquestes masses d'aigua, que són el carboni orgànic dissolt, calci dissolt, sodi i el silici reactiu dissolt. Clar, el que passa és que si tens 4 elements i hem de fer una gràfica d'aquestes, vol dir que hauríem de fer una gràfica en 4 dimensions, que és bastant intratable per nosaltres. Llavors, un segon pas és aplicar un procés estadístic a l'anàlisi de components principals, que el que fa és crear uns soluts teòrics, virtuals, que en realitat són una combinació dels altres soluts, de manera que reduïm aquesta dimensió. I llavors vam obtenir, també has de fer un test estadístic per comprovar si aquests dos soluts estàs recollint tota la variabilitat química, si són suficients. Eren suficients 2 soluts, aquest molt relacionat tant en calci, sodi i silici, elements que venen de la meteorització de la roca, i un segon component principal molt associat al DOC, al carboni orgànic dissolt. I llavors, quan pintem totes les composicions químiques de totes aquelles mostres que us deia que havíem analitzat, vam veure que podíem definir un model amb 3 end-members i que aquest end-member, aquest vèrtex, s'assembla molt a l'aigua de l'aqüífer profund, un altre que s'assembla molt a lo que és l'aigua aquesta de la zona saturada del Sol, aquesta aigua subterrània però més propera a la superfície, i el tercer vèrtex a el que és l'aigua atmosfèrica, pluja i neu. Llavors, a partir d'aquest resultat, d'aquesta gràfica, el que podem fer és calcular en cada moment, com us deia, quina és el percentatge o la contribució de cada un d'aquests compartiments hidrològics, de cada un d'aquests tipus d'aigua en el riu. Aquesta gràfica el que mostra és al llarg del temps, durant el període de mostratge, les proporcions o la quantitat, aquí en valors absoluts, aquí en proporcions, la quantitat d'aigua que hi ha al riu que prové de cada una d'aquestes fonts. I un primer resultat que es veu és que l'aigua de pluja, l'aigua atmosfèrica, neu i pluja, és durant tot el temps, independentment de que plogui o no, un 50% del que corre pel riu. I això ja ens està dient que està circulant aigua de precipitació però d'una manera retardada, d'acord? S'estén amb el temps aquesta circulació de l'aigua. I per altra banda, l'altre 50%, que és aigua subterrània, bàsicament, de tots els altres end-members o end-members potencials que vam analitzar no semblaven significatius, l'altre 50% és subterrani, com dèiem abans, aquesta aigua més vella, i la major part és de la zona més profunda, de l'aqüífer més profund, i de la zona més superficial és generalment una proporció baixa, tret de certs moments en què augmenta molt. D'acord? Llavors això ja lligava una mica amb el que els isòtops ens havien mostrat. Tenim aigua de pluja que circula però d'una manera molt retardada i tenim durant tot el temps també un 50% d'aquesta aigua subterrània que està fluint. Podem filar una mica més prim i anar a mirar episodi per episodi
què passava. Per exemple, si aquí... Clar, aquestes pujades corresponen a episodis de pluja. Aquesta en concret que us senyalava, si la mirem més de prop, seria aquesta, la gràfica que s'havia ensenyat abans, però aquí el que he afegit seria aquesta reconstrucció que hem fet de quina aigua està formant part del que circula pel riu, amb els tres components, l'aigua atmosfèrica, l'aigua profunda, subterrània i l'aigua més soma, no tan profunda subterrània del sòl. I llavors aquí és on veiem més el que us deia abans, més o menys l'aigua atmosfèrica, això, la suma d'aquestes tres línies seria la suma del cabal total, d'acord? Si fa no fa el 50% en condicions basals, abans que hi hagi la crescuda, és aigua atmosfèrica, l'altre 50% és la suma de les dues aigües subterrànies, amb molt més baixa proporció la de l'aigua del sòl, l'aigua no tan profunda, no profunda subterrània. Què passa quan plou? Bàsicament el que ens diu la gràfica és que aquesta pluja el que activa és aquest compartiment del sòl, perquè si us fixeu és el que puja més de tots. La forma aquesta que té la crescuda fonamentalment la defineix aquesta aigua del sòl que està entrant, que està activant la pluja. La precipitació té una pujada també, efectivament, però no és tan marcada i això és el que diríem el flux ràpid de pluja, de la precipitació aquesta, però en realitat aquest flux es perllonga amb el temps i és bastant retardat, és el que ens donarà aquest nivell base durant tot el temps. I de totes, la que varia menys, la que és més constant amb el temps, la variació durant la crescuda és més petita, és aquesta aigua més profunda. Hi ha un altre aspecte que té interès en aquesta gràfica, que si en lloc de veure els cabals absoluts veiem normalitzat, entre el cabal entre 0 i 1, tots, per poder-los comparar una mica més a prop. Una altra cosa interessant és que no totes aquestes contribucions no varien al mateix temps. Hi ha variació amb el temps de resposta de cada un d'aquests compartiments. Veiem que el que comença a pujar abans és l'aigua subterrània profunda, de fet és la que arriba al punt màxim abans, poquet abans, però la que arriba abans, i la que decau primer també. Curiosament, la que té una resposta més ràpida, encara que ja hem vist que era més baixa en termes absoluts, és l'aigua subterrània profunda. Després ve aquesta aigua del sòl, aquesta aigua subterrània menys profunda, que era la que tenia un efecte més gran i que té la resposta més ràpida. I en canvi la pluja, que està ploguent en aquell moment, té una resposta més lenta. Paradoxalment és la que arriba última al riu, en quantitat és l'aigua que està plovent, d'acord? Això, aquest desfase en el temps de viatge de l'aigua des que cau o des dels seus compartiments fins al riu, ens pot explicar una mica la dinàmica de la conca. I aquests desfases ens permeten també fer un anàlisi de què està passant o què pot estar passant. Si fiquem, relacionat amb aquesta gràfica, si el que fem a la gràfica aquesta és posar aquí el cabal que tenim en cada moment i la concentració d'un solut, el que sigui, per cada cabal d'aquests, i això, aquests punts els ordenem temporalment, aquesta línia vol dir que l'evolució que tenim és aquesta, conforme puja el cabal, també puja la concentració, fins que arriba al cabal màxim. De fet, aquí abans d'arribar al cabal màxim ja comença a baixar la concentració i torna a baixar. Si us fixeu, aquesta gràfica ens està mostrant el que se'n diu una histèresi. El camí d'anada en aquest bucle és diferent del camí de tornada. Com es genera això? Tornem enrere. Si imaginem, per exemple, que aquesta aigua que arriba primer és una aigua més concentrada, el que tindrem al començament és que quan puja el cabal,
tenim la pujada que és més gran, les concentracions són més grans que a la baixada, perquè durant la baixada hem canviat, la que domina és una aigua més diluïda. D'acord? Si tinguéssim uns pics, una pujada i una baixada simultània, si fossin perfectament simètriques aquestes pujades en tots els components, el que tindríem seria una línia recta, perquè el camí d'anada seria exactament igual que el de tornada. D'acord? D'alguna manera, el que ens estan explicant aquesta histèresi és aquest desfase que hi ha amb els aports d'aigua. Clar, depenent, això en aquest cas, que l'aigua que arriba primer fos una aigua més concentrada. Podria ser l'inrevés, que l'aigua que arriba primer sigui més diluïda. I llavors podrien tenir dinàmiques com aquestes que en lloc de pujar cap a dalt, en lloc de quan hi ha més aigua, hi ha més concentració, tinguessin un pendent negatiu. S'estaria dient això. Llavors, a partir d'aquí, d'aquesta anàlisi, d'aquestes deduccions que podem fer de la histèresi, el que volia dir aquí és que pot haver molts diferents tipus d'histèresi, des de no haver histèresi, que sigui una línia recta, camí d'anada és igual que el de tornada, haver una histèresi que funciona, que gira en el sentit de les agulles del rellotge, podria girar a l'inrevés, podria ser negativa i fins i tot hi ha histèresis més complicades en forma de buit. I cada una d'aquestes ens està dient que hi ha uns mecanismes de funcionament diferents. Aquí el que vam fer és analitzar a per 6 episodis d'aquests diferents les histèresis. I aquí és el que, com us explicava, pot prendre diferents formes. Llavors, això són els 4 soluts que us havia dit que eren traçadors, poden utilitzar-se traçadors, carboni orgànic dissolt, sodi, calci i silici. I aquí el que es veu és que hi ha una evolució des d'un moment inicial fins al moment final del mostratge, això era a finals d'agost, i aquí això ja és mitjans de novembre, que veieu que, per exemple, el DOC canvia de tenir aquesta trajectòria amb un pendent bastant marcat, la tendència és que el pendent va caient al llarg del temps i, a més, a la zona central ja presenta histèresi, cosa que ni al començament ni al final presenta. El mateix, el sodi, calci i silici, si us fixeu també, repeteixen una mica aquest patró. En aquest cas comencem amb pendents neutres i acabem amb pendents més negatives, més acusades. I a la zona central les histèresis són més marcades. El silici gairebé sempre presenta histèresi, però són més marcades en aquesta zona central. I això el que ens estaria donant informació és sobre com funciona a la conca en el moment d'aquests episodis. Bàsicament el que ens està dient és com és la connectivitat hidràulica d'aquests diferents compartiments que tenim a la conca. Si tenim més connectivitat vol dir que quan plou tenim més aports diferents i són susceptibles de produir més histèresi. Mentre que quan no tenim histèresi segurament tenim uns aports més reduïts, els processos són més simples i juguen menys elements i tenim una dinàmica més simple i sense histèresi. Bé, volia parlar una mica més de què vol dir això de la conductivitat hidràulica, però em sembla que ja estem amb el temps, en 2 minuts, molt ràpid. Què vol dir connectivitat? Podem imaginar aquests compartiments que us deia de la conca com si fossin dipòsits de la conca. Si tens un dipòsit buit i que tenen una sortida per la part superficial, d'acord? Llavors, quan el dipòsit està ple, llavors circula l'aigua, surt i es connecta amb un altre compartiment i amb el riu al final, hi ha connectivitat. Quan tenim condicions que aquest dipòsit està buit, abans de connectar-se s'ha d'emplenar i llavors segurament el que ens estava, aquella evolució amb les histèresis que vèiem, el que ens deia és que teníem molt poca connectivitat al començament, de fet era l'època a finals d'agost, l'època més seca,
Abans d'activar-se s'han de tornar a emplenar aquests dipòsits fins que es van establint la connectivitat i llavors és quan tenim aquests aports d'aigua de diferents fonts. Això simplement són mesures del nivell d'aigua en els diferents pous. Els pous es refereix a aquests pous més profunds, els pous més soms. Durant els 3 anys de l'estudi això continuen prenent dades, aquests sensors, i és el que veieu aquí. Realment hi ha variacions de nivell en el pou de 2 metres, que segurament tenen a veure amb l'estat, amb aquesta connectivitat general que estàvem parlant. Aquí simplement era mostrar que existeix aquesta variabilitat i que és la que segurament està associada o podrem associar amb aquests canvis en la química i el mateix amb un compartiment que no hem estudiat però que hem començat ara perquè ens hem adonat que falta, que també és l'aigua que hi ha al sòl que no està saturada, que està retinguda per capil·laritat al sòl però està allà, és un altre compartiment hidrològic amb unes característiques químiques determinades que pot tenir també un paper important. I ja està. Moltes gràcies.